Benvinguts a tots a la meva presentació. Intentaré anar de pressa perquè tenim el temps un poc limitat per veure si hi ha temps per a preguntes. En primer lloc, compartiré pantalla, un segon. Bé, vos contaré una miqueta sobre què parlarem i utilitzeu el xat, sisplau, si voleu, perquè vull llançar-vos una pregunta i és si sabeu que és una eina TAO de traducció assistida per ordinador i si n'heu utilitzat alguna vegada. D'acord? I si voleu també, si l'heu utilitzat a classe o no, però més vosaltres, sobretot, perquè el que farem bàsicament serà explicar que és una eina TAO de traducció assistida. Després us explicaré una de les eines, que és Matecat, us explicaré els motius també pels quals he triat aquesta eina, i després us explicaré una experiència que he tingut a la Universitat de Bucarest en la qual hem utilitzat aquesta eina amb dues alumnes, d'acord? Al final de tot doncs, hi haurà un torn de preguntes si dona temps, però bé, bàsicament això us donaré idees sobre com utilitzar aquesta plataforma de manera molt pràctica per si us pot servir per a les vostres classes, d'acord? A veure, dieu que no sabeu què és una eina TAO, ni idea, sí per a una classe, sí tampoc a classe. El que us explicaré ara també us servirà per al vostre dia a dia com a lectors a l'estranger perquè segurament haureu necessitat traduir coses en la vostra vida, així que crec que pot ser molt útil. També m'agradaria preguntar-vos com traduir tradicionalment. Vull dir, segur que heu hagut de traduir, suposo que feu això, no? Poseu un Word, no? En dos columnes així, partiu la pantalla o potser traduïu substituint el text, no sé, escrivint damunt. Però bé, realment en el món de la traducció no es tradueix així, vull dir, hi ha programes, no? Tal com utilitzem Word per escriure, doncs hi ha programes per a traduir. Això és una eina TAO, d'acord? Aquí teniu unes quantes, de les més utilitzades, d'acord? La més famosa pot ser Estrados, que forma part de SDL, n'hi ha d'altres, però bàsicament la definició que ha tancat, per exemple, de traducció assistida per ordinador, és molt clara. Diu un sistema de traducció de textos que du a terme un traductor humà. Això queda molt clar perquè molta gent la confon amb la traducció automàtica i no és el mateix, d'acord? Vull dir, la traducció automàtica pot ser una part de la traducció assistida per ordinador, però el que queda clar és que la traducció assistida, com bé diu la paraula, hi ha una persona humana que hi ha al darrere, d'acord? Però que utilitza un programa. I aquí podem utilitzar bases de dades en línia, memòries de traducció i verificadors ortogràfics. Hi ha altres eines que es poden integrar aquí, d'acord? Aquesta definició pot ser estar una miqueta antiquada, però bé, el més important de tot això és la memòria de traducció i ara parlarem sobre què és una memòria de traducció. Bé, en una eina TAO, i ara us posaré un exemple pràctic, necessitem tres coses en principi. De fet, dues. La primera és un fitxer per traduir, pot ser un document Word, per exemple, o un PowerPoint o un Excel, allò que volem traduir. Quan fiquem aquest programa en una eina TAO, el converteix en un format bilingüe. Què fa aquesta eina? Agafa el text, l'extrau i te'l posa en dues columnes per tal de poder traduir, tindre a l'esquerra el text en llengua de partida i a la dreta poder traduir en llengua de destí. A part, hi ha una memòria de traducció. Una memòria de traducció, bàsicament, és una base de dades on es van desant totes les traduccions que fem. I ara us explicaré una miqueta què és una memòria de traducció. Aquí tenim una definició que va fer Antonio Oliver. Antonio Oliver és un professor de la UOC. Diu, una memòria de traducció és un repositori de segments de text en una llengua determinada amb les traduccions corresponents a una o més llengües. Això pot ser així, no podem imaginar-nos-ho. Ara aniré com de més abstracte a més concret, segur que ho enteneu de seguida. Si jo us poso això d'aquí, direu, ostres, no sé si esteu molt familiaritzats amb el llenguatge informàtic, és un llenguatge XML, no us interessa gaire, però podeu veure que hi ha un segment en català i un altre en romanès aquí. Si ho veieu així, pot ser, queda més clar, no? I direu, això d'aquí no és Matecat, d'acord? És un programa d'obrir memòries de traducció per tenir una interfície més amable, per dir-ho així. I diem, ostres, i això per a què m'interessa a mi guardar les meves traduccions? Molt fàcil, imagineu-vos que jo aquí, tirant-lo blanc, apareix novel·la cavalleresca doncs, moltes vegades, no? I vull saber com ho he traduït. Doncs jo aquí puc buscar com ho he traduït i, clar, si això ho integrem en un software de traducció, no anireu aquí a buscar, això ja ho tindreu en el software, ara ho veureu.
Jo aquella paraula que fa mitja hora que he buscat, aquell terme, o que fa dos dies que he buscat, dic, ostres, no recordo on era, me l'havia apuntat en aquest paper, però se l'ha menjat el gat, ara què faig, no? Doncs molt fàcil, simplement vindríeu, aquesta memòria ens permetria de buscar com hem traduït coses abans. Segur que si us ensenya això, o Lingui, que segur que ho utilitzeu molt, molts de vosaltres sabeu què és, no? Això és Reverso Context i cerqueu, no? Reverso Context o Lingui són cercadors de memòries de traducció, realment, de traduccions ja fetes, de corpus bilingües, perquè les memòries de traducció són corpus bilingües normalment, i nosaltres busquem aquí per veure la traducció en context. Aleshores, d'alguna manera, quan traduïm aquests programes, estem construint el nostre propi Lingui, per exemple. Fins aquí, no sé si està tot clar. Crec que sí, crec que el més lògic és que us ho ensenyi, d'acord? Però bé, aquí, com deia abans, sobre la traducció automàtica. Suposo que avui dia coneixeu una miqueta els reptes que suposa la traducció automàtica, que l'heu utilitzat, que veieu que la qualitat cada vegada és més bona, perquè estan utilitzant sistemes neuronals avui dia, que realment, bé, tradueixen molt bé i de manera molt natural. Aquesta traducció automàtica es pot integrar dins d'una eina d'aquestes, de manera que quan nosaltres traduïm ja tenim el resultat de Google, per exemple, i nosaltres no, només l'hem d'editar. Perquè vos quedeu amb com es diu això, vull dir, quan editem traducció automàtica ja no parlem de traducció, sinó de postedició de traducció automàtica. Aleshores, el verb seria posteditar i la figura no seria la del traductor, sinó la del posteditor, que ha de també aprendre unes destreses, d'acord? Que no són les mateixes de la traducció. No entraré més en això perquè és un tema molt llarg i no crec que us interessi tant. El que us interessa pot ser és com funciona una plataforma, no? Jo aquí he triat Matecat, que és molt interessant. Per què? Perquè és en línia i podeu accedir des de qualsevol lloc, no cal que instal·leu cap programa. És gratuïta, és de codi obert, no teniu problemes amb llicències de cara a l'alumnat, sobretot, o per a vosaltres mateixos. No vos vegeu obligats de pagar una llicència o fer-ho en maneres no tan legals. Està basada en el núvol, per la qual cosa tenim un compte i totes les nostres traduccions se poden anar guardant. Una limitació és que només funciona en Google Chrome, però a qualsevol ordinador es pot instal·lar i em sembla que és molt intuïtiu. Pot ser una eina més robusta com Trados, és bastant difícil d'entendre, crec que aquesta és bastant senzilla. Pel que fa a formats CatMed, doncs en teniu aquí la tira, vull dir, quedeu-vos amb Word, Excel i presentacions de PowerPoint, però teniu InDesign, teniu programes de traduir aplicacions de mòbil, teniu imatges, etcètera, d'acord? Jo vos recomano que investigueu una miqueta en el programa després i aquí un petit tast farem ara. Ara vos proposo que traduïm, de fet. Així que, no res, obrirem 8Cat. I no res, imagineu-vos que jo ara vull, aquesta és la plataforma de Matecat. Ara a mi em diuen, ostres, Víctor, has de fer aquesta presentació en castellà i potser podries traduir-la, no? Aquí té la presentació que vos he posat ara, no? Què feu? Traduïm aquí damunt i ja està, i prou? Pues sí, però potser no queda bé, pot ser una mica embolic, que tenim imatges, potser es desquadren, què fem? Doncs molt fàcil, anem a Matecat. I aquí, bàsicament, vos recomano que vos feu un compte primer, perquè així us guardarà. Posaré jornades 1, per exemple. Poseu un nom de projecte. He de triar la combinació de llengües. Aquí podeu crear equips, per exemple, d'alumnes, utilitzàvem els alumnes. Ho traduiré cap al castellà perquè serà el més fàcil ara. Simplement jo he d'arrossegar aquí el fitxer, d'acord? Tinc el fitxer arrossegat i la combinació de llengües. I aquí, com us he dit abans, ens fa falta una memòria de traducció, no? Anem aquí als settings i què farem? Crearem una memòria, d'acord? Per a crear-la fem clic aquí i jo dic, per exemple, jornades de català a castellà i me l'he creada. Per defecte ve activada una memòria col·laborativa que ens serà útil, d'acord? Perquè són traduccions d'altra gent que potser ens aprofiten quan estem traduint. Això hauríem de fer primer i després aquí tenim Machine Translation. Machine Translation vol dir traducció automàtica. En aquest cas, això ve activat per defecte, però jo ara mateix no vull utilitzar la traducció automàtica, així que la desactivaré, d'acord? Una vegada tenim això, aquí podem posar més d'un fitxer, per exemple, de moment en faré un. Aquí ho analitze per saber
quin volum de feina tinc. Ara mateix m'apareixerà aquí que, ostres, són 48 paraules en total, però n'hauràs de traduir 44. I ara veurem per què. Jo faig clic a Translate i se m'obrirà aquí la interfície. Aquesta interfície, com us he dit, ens posa a l'esquerra el text en català i jo voldré traduir al castellà. Aquí això està en romanès, així que ho deixaré. Si jo faig clic aquí, ja m'ho copia. Faig clic a Translate it i diu, ostres, aquí tinc com a eina pedagògica de promoció de la cultura catalana en altres llengües. I d'aquest corpus bilingüe públic que ja em diu, ostres, aquí en un 57% t'aprofita el que ja ha traduït una altra persona. Aquí realment no m'aprofita tant, però pot ser útil si, per exemple, hi ha un terme que no conec, m'apareix aquí directament i no d'anar al diccionari. Així que ens estalvia molta feina. Si voleu, ho traduïm tot. És molt curt, eh? Vull dir, en un minut ho tindré. Les tecnologies de la traducció. Las tecnologías de la traducción. Contenido de la ley, m'apareix aquí, però és contingut de la presentació. Contenido de la presentació. D'acord, jo aniria aquí traduint, que és una eina tau, on diu, ostres, coincideix en un 60%, que és una constitució, però bueno, canvia constitució i ja ho tindríem, no? Faig clic a Translated i passem al següent. Funcionamiento de MateCat, funcionamiento de teclados, jo faré MateCat aquí. Preguntes em diu, ostres, aquí et coincideix en un 100%, perquè hi ha algú que ja ha traduït aquesta paraula i et coincideix, així que no has de fer res. Taller de traducció, ostres, aquí m'ha posat de traducció, doncs taller de traducció. Traduïm, els números els deixem igual, les xifres. I aquí ja m'he arribat al final. Com traduïm tradicionalment? Doncs aquí no em proposa res. Molt bé, ja he acabat la meva traducció aquí. Què fem ara? Faig clic aquí dalt, descarregar la traducció. La baixaré aquí. I ara si obric això, a veure, obriré la traducció que acabo d'obrir, a veure, un segon. A veure, que no se m'obri. Ara. Aquí. Jo ja tinc la traducció ficada en aquest PowerPoint. Ui, no sé què ha passat, s'ha tancat. A veure, ara. Ja tinc la traducció ficada en el PowerPoint, però en castellà, i no ha hagut de tocar res. Sí que aquí haurem d'ajustar potser alguna miqueta els quadres, perquè en castellà les paraules són més llargues en general. Però bé, ja tinc tot col·locat tal qual, les imatges me les ha respectat i ho he fet en superpoc temps, no? Aleshores, ostres, que guai això, no? Vos volia explicar una miqueta com funciona el tema de la traducció automàtica. Si dona temps ho faré al final, però bé, simplement hauríeu d'activar allà on hi havia aquella opció, la traducció automàtica, i per defecte us apareixeran resultats de la traducció automàtica. Ara continuaré amb la presentació per explicar-vos una miqueta com he integrat jo això en el marc dels estudis de la Universitat de Bucarest. I, a veure, un segon, compartiré la pantalla ara mateix. Hem fet un taller de traducció en el qual hem traduït articles de la Viquipèdia utilitzant aquesta eina amb dues alumnes. A la Universitat de Bucarest, dins del grau de traducció i interpretació, només hi ha com a tercera llengua, 2 hores a la setmana de català i al segon curs 2 hores quinzenals, cosa que no és molt, però després sí que tenim estudis de filologia on català s'ofereix com a segona llengua perquè sempre s'especialitzen en dues llengües. Veieu que tenen moltes assignatures de català a la setmana i en el segon curs tenen pràctiques. Són opcionals i pot participar qualsevol alumne d'aquesta carrera. Enguany s'han apuntat 2 persones. Normalment el que feia el lector amb aquests alumnes és gestionar la biblioteca que tenim a l'aula, que és independent de la biblioteca central, i enguany no hem tingut gaire temps de fer això per qüestions de que no podíem anar a la facultat, bàsicament, però sí que hem creat un catàleg online per tal de poder buscar llibres per internet per a la nostra biblioteca. A banda, hem promocionat els estudis de català i a banda dic jo, ostres, què podem fer? I dic, doncs ensenyaré el que jo sé, que realment jo soc especialista en tecnologies de la traducció i crec que pot ser útil i crec que podem fer promoció de la cultura catalana en romanès, no? Així que realment el taller ha consistit en això, en traduir articles de la Viquipèdia al català al romanès sobre temes relacionats amb la cultura catalana
i els objectius han estat fer promoció de la cultura catalana en altres llengües, adquirir destreses de traducció en plan eines de traducció assistida per ordinador, en aquest cas Makecat, millorar la comprensió escrita en català i ampliar coneixements lingüístics, no només lingüístics, també culturals, perquè anaven aprenent a mesura que anaven traduint, i a banda participant en el projecte de Wikipedia en romanès, que la veritat és que és bastant fluix, així que em va semblar que era una activitat bastant rodona. No la vaig avaluar perquè era en el marc d'unes pràctiques i no en el marc d'una assignatura normal, així que no l'he avaluat i no hi ha una passa d'avaluació. I no res, us explicaré una miqueta quin ha sigut el flux de treball. Jo he tractat de replicar d'alguna manera el mateix flux de treball que hi ha en una empresa de traducció o en, perquè el conec molt bé, perquè crec que també així destaquem el perfil professionalitzador d'aquestes pràctiques. I bé, jo he fet de gestor de projectes com si fos una empresa, per la qual cosa he tingut els fitxers i he preparat les tasques de traducció. Ho he fet de manera molt rudimentària, perquè no he tingut temps de desenvolupar un filtre, seria molt complicat. Bàsicament he fet copiar i enganxar en un LibreOffice amb l'article de Wikipedia per tenir algun lloc d'on partir, no? D'on partir. Tenim aquest fitxer i després, com que no teníem un software de gestió de projectes de traducció, utilitza Google Classroom i els he anat posant tasques aquí de traducció, de revisió, etc. Així els he anat enviant la feina i jo podia assabentar-me quan havien acabat. Jo aquí els posava l'enllaç de Makecat que es genera, com us he ensenyat abans, és l'enllaç que hi ha dalt del programa. Amb aquest enllaç ja poden entrar i traduir. A continuació, un dels alumnes, perquè eren dues alumnes, una traduïa i l'altra revisava l'article de la companya, d'acord? Així que a Makecat, que no us he ensenyat, us ensenyaré després, hi ha una opció per a enviar una tasca de revisió, d'acord? En un link separat per saber què ha canviat, veure els canvis i fer propostes. Al mateix temps teníem molt rudimentari un grup de WhatsApp on si hi havia preguntes, dubtes, etc., com que eren només tres persones, anàvem parlant. Després, quan ja ho havien revisat, bé, l'havien traduït, l'havien revisat, jo mateix feia gestor de projectes, corregia una altra vegada les traduccions i les publicava a Wikipedia. Wikipedia, no sé si heu participat, però té una funcionalitat per a traduir articles, realment per a posteditar-los, perquè us dona una traducció automàtica directament, que heu d'editar, però no volia utilitzar aquesta eina perquè no es permet utilitzar una eina TAO ni exportar-ho, però sí que m'ha sigut útil per a fer copiar i apegar des del document Word. Aquesta tasca molt rudimentària, de fet, encara no ha acabat de publicar tots els articles, només he fet un perquè no he tingut temps, bàsicament. Però sí, al final, per exemple, l'article El tirant-lo blanc, que faltava en romanès, doncs ja està publicat en romanès gràcies a la tasca d'aquestes dues alumnes i el que hem fet a les pràctiques. Al final hem traduït 34.843 paraules, que és una feinada, i hem traduït aquests articles. Sobre la tria d'articles, realment ha sigut propostes d'elles o meues, sobretot de continguts relacionats amb el que hem vist a classe de literatura. En aquest enguany hem vist, sobretot, primera part del segle XX i segle XIX, així que doncs, veieu que hi ha modernisme, noucentisme, renaixença, algun autor. Però bé, aquesta ha sigut la dinàmica, bàsicament, i veig que ha acabat prou bé de temps. No sé si teniu preguntes, si no puc ensenyar-vos com integrar la traducció automàtica, però bàsicament aquest ha sigut el taller i això, així és com funciona Makecat. Potser ara no massa de fresa, però bé, no sé si teniu preguntes, podeu bàsicament obrir el micròfon i participar-hi. No? Hola, Víctor. Hola. Doncs, no poso la càmera perquè estic tirada al llit. No passa res. I queda al llit. Una cosa. Tu, per exemple, a l'hora de fer les traduccions i de revisar les traduccions del teu alumnat, tu saps prou romanès, no?, com per a fer aquesta tasca. Sí, aquí està una mica el problema. Potser hauríeu de trobar una persona que sabera molt bé la llengua de destí. Sí, jo sé prou romanès i, de fet, faig classes també de traducció del castellà cap al romanès. I, clar, em permet fer això. Aquí, clar, jo no he pogut tampoc ensenyar-los classes de traductologia per donar-los tècniques de traducció. Ho hem anat fent quan quedàvem per a parlar sobre això. Realment m'interessava més
que aprengueren a utilitzar aquesta eina i no tant la tasca traductora en si, perquè de fet ara a tercer tindrà una assignatura sobre això. Així que sí, cal tenir coneixements de la llengua de destí. D'acord. Sí. Perfecte. Gràcies. De res. No sé si teniu més preguntes. Jo sí. Ah, bueno. El micro directament. Jo sí que havia treballat en la traducció anys, bueno, treballo tots els anys i l'any passat, de fet, en vaig parlar un poc, perquè treballo amb les lectures obligatòries i sí que al segon any i al tercer any, que ja tenen un nivell intermedi elevat, es feia escriure un article a la Wikipedia, no una traducció, sinó un article escrit en italià de creació pròpia. Però m'has donat una idea per als alumnes del primer any, no? Que encara tenen uns coneixements, potser encara, diguem-ne, baixos com per a escriure un article en condicions. Crec que és molt, molt bona idea aquesta d'ensenyar-los a utilitzar aquesta plataforma per a que comencen en aquesta traducció automàtica i... Sí, també crec que... Vull dir, podeu utilitzar-ho en altres contextos, no només per a Wikipedia, podeu utilitzar també per a vosaltres mateixos, és el que us deia. O sigui, crec que pot ser útil. Jo també ho vaig fer davant la manca de contingut sobre tecnologies de la traducció a la facultat. Vull dir, és que ningú no explica això. Aleshores, després acaben la carrera, molts acaben a multinacionals de traducció i no en saben, i és com, ostres. Aleshores, aprofita això i els agrada molt a les dues alumnes, la veritat. Si teniu més preguntes. A partir de quin nivell? Pues crec que un B1 més o menys. Depèn també de la llengua de partida. Jo, clar, romanès i català s'assemblen bastant i la comprensió la porten molt bé. Potser la producció no tant. Però sí, també tenen un coneixement extralingüístic bastant ampli perquè fem classes de literatura. Aleshores, no cal que s'explique què és el noucentisme. Ja ho fan a classe, no? Aleshores, per a cultura pot ser interessant, no sé. Alguna altra pregunta? Si voleu, us explique una miqueta de MateCat, que m'ha faltat per explicar-vos una cosa, la veritat. Aquí, si entreu en el vostre compte, i aquí tinc el meu compte, si aneu als vostres projectes, us apareixen tots, d'acord? A veure. Mira, aquest és aquest que acabo jo de crear. Si jo faig aquí clic, doncs em diu Revise. Aleshores, jo s'obriré una tasca de revisió. Aquesta és la que li podeu enviar a l'alumne que traduirà, que revisarà vosaltres mateixos, d'acord? I això serveix per a tindre una traçabilitat de cada procés, que s'ha fet en la traducció, que s'ha fet en la revisió, etc. Si voleu, us puc explicar una part que havia tret de la presentació perquè no em donaria temps. Imagineu-vos que, això ho puc explicar en un minut, realment. Imagineu-vos que ara us arriba, vaig jo i dic, ostres, he fet més llarga la presentació i he de tornar-la a traduir. Hi ha dues diapositives més, què faig, no? Doncs molt fàcil. Jo aquí el que faria seria anar a MateCat una altra vegada. A veure, compartiré pantalla. Posaré jornades 2, per exemple. Ficaré el text d'abans i dic, ostres, ja tinc una memòria creada on hi ha informació que jo ja he generat, no? Dic, ara tinc pressa, utilitzaré la traducció automàtica. Així no us ensenyo una miqueta què es pot editar, d'acord? Total, que veig el mateix d'abans, ho analitze, veiem què passa. Em dirà que, ostres, ja ha passat això, a vegades el servidor es penja, a veure si em dóna temps. Diu, the other processing queue. Abans ha tardat una miqueta, dic, que no em passa això ara perquè, bé, si dóna temps, us ho explique, si no, no passa res. Crec que el més interessant és que vosaltres mateixos investigueu una miqueta, vull dir, si passeu 10 minuts simplement a veure com funciona, de posar qualsevol document que tingueu a l'ordinador i veure què passa, és que és superintuitiu i funciona molt bé. I a banda, us recomano que mireu aquí l'ajuda, no sé on és exactament, aquí baix, crec. Bé, si anem al principi, aquí, User Guide. Aquí realment us explica tot, com podeu fer de gestors de projectes, com podeu traduir, quins recursos teniu, què podeu afegir. Jo us he explicat el més bàsic, realment. Fixeu, ara s'ha fixat, em diu, ostres, tens 145 paraules en total, però tu faràs l'esforç de traduir-ne 79 només. Per què? Perquè jo ara entraré aquí i
El que jo havia traduït abans m'ho ha bloquejat. Diu, ostres, tu ja has traduït això, no ho has de tornar a traduir. Aquí igual, jo m'he ficat i em diu, ostres, d'aquesta memòria de traducció, jornades, tu això ja tens traduït, així que no cal que facis res més. I aquí em diu, ostres, Machine Translation, la traducció automàtica et dona aquest resultat, t'interessa? Doncs m'interessa molt, la veritat. Traducint d'articles de Wikipedia com he dit en la Unibook. Ja, conceptos bàsics, ja ho tinc d'abans. Ejemplos básicos, prácticos de uso de la herramienta. Ostres, ho ha traduït superbé. Torno abierto. Res. Que és una herramienta tau. Perfecte. I realment, falta la part d'aquí al final. Contra, això ja ho havia traduït abans, ja m'ho ha recuperat. Traducció assistida per ordenador. Perfecte. La definició. Sistema de traducció de textos lleva com un traductor humano con la ayuda de software lingüístico, tales com bases de datos en línies, memòries de traducció, verificadors ortogràfics, potser diríem correctores en castellà, però ja ho tinc. Termcat, no m'interessa aquest format, però incloc el d'abans, 1, 2, 3, 4, que és una herramienta tau. El software lo convierte en formato bilingüe, elementos d'una herramienta, m'ho posa tal qual. Fixeu-vos que a vegades apareixen aquestes etiquetes que hem de format que hem de respectar, però és molt fàcil. Base de datos bilingües i guarda traducciones, m'ho ha fet perfecte, memòria de traducció, arxivo traducible, aquí una majúscula, glossari integrado ja està, base de datos terminològica, vale, ja he traduït, baixa la traducció, a veure, i queda un minut, podrem veure el resultat, a veure, un segon... I ja tinc... Ai, no, aquesta és la d'abans. A veure. Ah, no m'apareix. Bé, m'ho ha fet, però no m'ho ha obert. A veure. Queden dos minuts. A veure. Ai, no m'ha descarregat. Un segon. Aquí. Ja ho tinc. Ah, d'acord, que hi havia un quadre. Ara. Bé, simplement perquè vegeu que ja m'ho ha traduït i ja ho tenim tot, d'acord? Fins i tot això que acabo de traduir. I fixeu-vos que en una presentació he tingut temps de traduir dos fitxers, així que és molt eficient, així que us recomano que també utilitzeu en la vostra vida diària perquè crec que pot ser útil. Teniu un minut per si algú vol dir alguna cosa. No? Doncs res, moltes gràcies per participar en la presentació. Espero que hagi sigut de profit i res, ens veiem en les properes jornades. Espero que presencialment.